seguida saludarem el Rafael Clemente, el nostre col·laborador expert en temes de l'espai, però abans us volem explicar que els periodistes Víctor Amela i Roser Amills publiquen de cara a Sant Jordi el llibre Paraules d'amor, amb angle editorial. És una recopilació de textos, de fotografies, de dibuixos i de peces diverses de 101 personatges de la vida social catalana que parlen sobre l'amor en qualsevol dels seus àmbits. En aquesta llista tan llarga, jo què sé, per posar-vos exemples, doncs hi ha l'Àngel Casas, la Bet, la Viviana Vallvé, el Ferran Adrià, els Pets, Luis del Olmo, Raquel Sanz i fins i tot el recentment desaparegut Santi Santamaria. Doncs hem volgut trucar un dels seus autors o recopiladors, que és el Víctor Amela, perquè ens expliqui una mica més d'aquesta iniciativa. Víctor, bon dia. Molt bon dia. Marta, m'heu de disculpar perquè tinc una veu afònica. Afònic, ja et sentim. De canvis de temps tremends, però bueno, intentarem sortir-nos-en. Vinga, et farem poques preguntes perquè no pateixis més del compte. Gràcies. El llibre encara no ha sortit. Jo no sé si encara ja teniu data concreta per la publicació. A veure, el que jo sé és que justament el dilluns el llibre entrarà en impremta i bueno, ja està enllestit. Calculo que sortirà a mitjans de març, i ja us avisarem de les festes de presentació que farem meravelloses. Home, això estarem pendents d'això i ja ho pots donar per fet. Sí. Va ser un encàrrec de l'editorial, aquest, Víctor, o va ser una idea vostra? Va ser una idea de l'editorial, que, de fet, en poc temps a mi em va semblar que era impossible, però, afortunadament, i comptant amb l'amistat i generositat d'aquesta gent que tu citaves i tants altres, fins a 101, ha sigut possible, perquè quan els hi proposàvem a la gent, escolta, tu t'agradaria fer una declaració d'amor, un text o un dibuix o una foto que expressi el que és l'amor per tu, sorprenentment, per mi, la veritat, tothom ha dit que sí, entusiasmat, i amb moltes ganes i amb molta il·lusió, i sense res a canvi, saps? Per amor a l'art i per amor a l'amor. I ens han enviat unes peces precioses, inèdites, meravelloses, que ja veureu que faran un llibre preciós que us agradarà molt a tots. Home, és que a més ho trobo un projecte que és maco. O sigui, és d'aquests projectes que generen bon feeling, bones sensacions, bons sentiments, no? Això és el que ens diu tothom, i la veritat és que si la idea és maca, el resultat és preciós, perquè a mi m'ha sorprès, no? Hi ha persones que, per exemple, ara estava pensant en la Carme Ruscalleda, per exemple, doncs ella que ha fet una recepta de l'amor, que ens l'envia de la seva mà, amb un dibuixet i tot, no? El Vigas Luna, gran artista, doncs ens envia també un grafisme del que significa per ell l'amor amb un text. O sigui, la gent s'ha desmaranat, s'ha deixat anar i ens envia unes coses molt boniques. Teniu una pàgina de Facebook on es poden veure continguts extra, i no sé si la gent... Facebook.com/Paraules Amela Amills. I, de fet, en aquesta pàgina, a banda que anem explicant com va el llibre en el procés de producció, també penjarem i pengem algunes coses que no han entrat finalment al llibre per falta de temps o perquè generosament alguns dels col·laboradors del llibre volen regalar-nos alguna coseta més, com 2 vídeos del Vigas Luna preciosos que estan penjats aquí. I els internautes poden afegir alguna cosa? Sí, hem convocat un mini concurs. És a dir, si qualsevol de vosaltres us fa il·lusió de ser part d'aquest llibre, encara que no imprès, però sí de projecte virtual, i aportar un conte, unes línies, una reflexió, una declaració d'amor, doncs endavant, podeu penjar-la aquí i farem un concurs de tal manera que regalarem llibres als guanyadors, invitacions per les festes aquestes de presentació. Doncs recordem aquesta adreça de Facebook, facebook.com/Paraules Amela Amills. Posarem aquesta adreça en el blog del programa i també en el nostre Facebook perquè els oients... Jo trobo... Sí, és que és una iniciativa que és maca. Sí, mira, a mi em fa molta il·lusió, per exemple, trucar a l'Anna Maria Matute per una banda i al Quim Monzó per una altra, i que els dos, per raons diverses, diguin doncs sí, t'ho envio, no? El Quim Monzó m'ha dit, però t'enviaré una cosa molt porca, eh? Jo, endavant, sí, per favor. Estàs segur, Víctor, que serà molt porca? Jo, per favor, sí, ho vull. I sí, ha enviat una cosa molt porca, però tan ben escrita, que té un lirisme, en el fons, meravellós, perquè és un gran artista, un gran escriptor, és una meravella, que llegeixes això i et calentes i a la vegada gaudeixes del talent d'escriptor del Quim Monzó. I l'Anna Maria Matute, doncs, tendríssima, ens fa unes reflexions sobre l'amor des dels seus 80 i pico d'anys, però aquesta alegria vital que té, que són una lliçó. Doncs felicitar-vos per aquesta iniciativa, tot i que fos idea de l'editorial, però per haver-la pogut tirar endavant, perquè realment era tot un repte. Un repte, i haig d'insistir, mèrit de les 101 persones meravelloses que han col·laborat desinteressadament en aquest projecte, perquè és veritat, és maco. Víctor Amela, et deixem descansar. Ara sí, moltes gràcies per parlar amb nosaltres. Per tots, i molt amor per tots. Igualment.